¿Necesitas trona? No. Arrencar-se la crosta. Des de la distància dels anys, esparsos esborranys entre neurones, fixo en la crosta la mirada, còrnia òrfina d'estel, i com màscara de plom me la desprenc del cos, revivint altre cop el dolor, fossat en mi com una estaca, infringint-me un pas poruc en un món sense aliances. Arrencar-se la crosta, buidar-se, fer fora pústula i careta, cridar versos espinats amb cadència de roses i llavis de buguenvília, clamar callar, deixar la ferida al vent, oblidar el mal tret que solcava l'aire i viure. Arrencar-se la crosta. Un poema. Un poema. Gràcies.